Val, doncs en aquesta sessió us volia parlar una mica sobre ensenyar cultura catalana a través de les humanitats digitals. No us vull enganyar, és una mica un projecte que està en construcció, val? Perquè, bueno, ara us ho explicaré una miqueta més al llarg de la presentació. El que farem és parlar molt breument de les humanitats digitals i precisament aquesta presentació l'he preparat perquè de cara al curs que ve vull fer una assignatura sobre cultura catalana i humanitats digitals. Us explicaré una mica què tinc pensat fer jo i algunes de les eines que m'agradaria fer servir i, no sé, justificar també una mica la meva opció. I després, a la part pràctica, us proposo tres exercicis perquè proveu algunes de les eines que a mi m'han agradat o que em semblen interessants per poder compartir, que crec que us poden servir tant per a la classe de cultura, però també com a la classe de llengua, que de vegades aquesta divisió entre llengua i cultura no és tan clara. I després, entre tots, m'agradaria una miqueta fer conclusions. Si en algun moment teniu alguna pregunta, podeu parlar pel xat o, com que no som gaire, si voleu tallar-me i parlar, doncs, o aixecar la mà, cap problema. Victòria i Anaïs, si algú aixeca la mà i no me n'adono, sisplau, aviseu-me, val? Llavors, què són les humanitats digitals? Bé, doncs les humanitats digitals és una disciplina, no?, en què convergeixen les humanitats i les ciències socials i es fan servir eines informàtiques per aplicar-les o per representar-les. És una àrea que és molt transversal i que precisament per això crec que és una bona opció per l'assignatura de cultura, perquè ens pot servir tant per parlar de música com per parlar d'història o per parlar de geografia. I a més, aquest any, que molts de nosaltres hem passat a la virtualitat, no?, i que sabem que els nostres alumnes tenen un ordinador que de vegades no poden sortir físicament de casa, transportar-los amb algunes d'aquestes eines és una bona opció. I a més, és una disciplina que està creixent últimament, no? A Europa ja hi ha molts màsters o graus d'humanitats digitals i, de fet, precisament a la Universitat Autònoma de Madrid, que és on estic jo, ja fa un parell d'anys que van començar el màster i ara volen obrir un estudi de grau. Precisament, com que volen fer el grau, ens van escriure els professors i ens van dir que les assignatures transversals, que són les que quan jo estudiava eren les de lliure configuració o lliure elecció, si les volíem adreçar ja cap a les humanitats digitals perquè els estudiants poguessin fer un minor o poguessin començar a posar-se en contacte i fer com proves, no?, del que pot ser en un futur el grau aquest. I llavors, bueno, jo vaig pensar que era una bona opció per augmentar la presència dels estudis de català a la UAM. Al final no augmentarem la presència perquè substituïm l'assignatura de cultura que ja teníem, però sí que el que volem provar és si aconseguim arribar a un altre tipus d'alumnat, o sigui, si podem contactar els alumnes que no necessàriament estan interessats en cultura catalana de forma específica, però sí en les humanitats digitals. Llavors, a veure si podem aconseguir aquests dos perfils, gent interessada en la cultura catalana, gent interessada en les humanitats digitals, i si així augmenten una mica els números que a la UAM sempre patim una miqueta. Llavors, l'assignatura que he proposat jo es diu Barcelona a través de les humanitats digitals. Vaig triar Barcelona perquè quan em vaig posar a consultar fonts em vaig adonar que moltes de les coses se centraven en Barcelona i llavors vaig pensar que m'intentaria fer la vida una mica més fàcil i la centraria en Barcelona. I també perquè, bueno, encara que digui Barcelona, doncs es pot flexibilitzar prou. És una assignatura de 3 crèdits i això és important perquè incideix en la feina que fan els estudiants i, per tant, en el que podem arribar a aprofundir. La farem al segon semestre i per això us deia que és un projecte que està en construcció perquè tot just ara l'estic començant a planificar i estic començant a provar coses i segur que d'aquí 6 mesos tindrà molta més forma i que si algú ja s'ha interessat i em vol contactar, doncs, per preguntar-me com ha quedat al final, doncs, endavant. És una assignatura transversal, això vol dir que està oberta a tots els alumnes de la universitat, però és de la Facultat de Filosofia i Lletres.
Llavors, això vol dir que tinc perfils molt diversos, que per la classe de cultura està superbé perquè em trobo amb estudiants d'història, amb estudiants d'art, amb estudiants de filologies diverses, amb molts també que són d'intercanvi. Llavors, això està molt bé, no?, perquè et permet aprofitar els punts forts dels estudiants. Jo no sóc una experta en art, llavors, quan tinc algú que està fent la carrera d'art o el que sigui, m'agrada molt, no?, perquè li pots donar la veu perquè t'ajudi, o el protagonisme, perquè pugui parlar sobre el que aquesta persona sap. I llavors, alguns dels punts forts ja els he anat dient per intentar-vos convèncer de les humanitats digitals i perquè us hi passeu, però sí que és veritat que s'han de tenir en compte que també planteja alguns reptes. Un és la formació que requereix del docent, perquè són eines noves que s'han de provar i que requereixen temps, i t'hi has de sentir prou còmode per portar-les a classe, no? I si vols demanar als alumnes que les facin servir, has de tenir en compte que quan fas servir una eina informàtica sempre surten problemes, llavors que els has de poder resoldre. I la presencialitat, en el sentit que a l'autònoma estem fent les classes presencials, llavors si els meus estudiants no necessàriament porten ordinador portàtil a la classe. Llavors això també s'ha de veure com ho resolc si al final l'any que ve seguim fent classes presencials, però ja ho veurem, és una altra cosa. Llavors, la meva assignatura, he preparat com sis grans temes, un que seria geografia i urbanisme, i algunes de les eines que he buscat, us passaré, si voleu, la presentació després perquè pugueu remenar tots els enllaços i això, perquè tampoc us volia agobiar amb les 1.500 coses que hi ha, perquè quan et poses a buscar hi ha moltes coses molt xules, i llavors s'ha de fer la selecció. I com que era un primer tast, doncs a poc a poc. Bueno, amb mapes interactius, amb mapes de Google Earth o de Google Maps, per exemple. També per treballar les llengües es poden fer servir corpus o bases de dades o el que sigui, també fins i tot les xarxes socials. Per parlar d'art, doncs algunes de les maquetes que us n'ensenyaré una més endavant. Bueno, de fet, us n'he portat una. A veure. Vale. Val, per exemple, això són com les... El que em queda a mi, això ho vaig trobar quan estava treballant a Xina, llavors està... en xinès i ara no funcionarà, però encara que sigui en xinès ens serveix perquè el que ens interessa realment és poder-ho veure. Val? Llavors tens la Sagrada Família i pots entrar i aquí si ho veieu hi ha com un plànol amb diferents puntets i si apretes entres, va superlenta la connexió, no sé per què. Val? I llavors els vídeos que hi ha, la majoria estan en anglès també. I és una manera, no?, com us deia abans, que tenim els alumnes tancats a casa o que depèn d'on treballeu, és molt complicat que hagin anat a Barcelona. Llavors és una manera, no?, de permetre'ls que visitin i que explorin la Sagrada Família o altres llocs al seu ritme i com vulguin. Llavors això, com us deia, es pot treballar a la classe de cultura si voleu parlar sobre la Sagrada Família o Gaudí o el modernisme o el que sigui de forma explícita, però també la classe de llengua per poder descriure o per poder, no sé, quan parles de la ciutat i els llocs on t'agradaria anar, que, per exemple. Llavors, també parlant d'art, a part d'aquesta maqueta mapa així, hi ha altres opcions com mapes interactius. Al Museu d'Història de Catalunya tenen un munt de recursos digitals que estan superbé. I n'hi ha alguns que estan només en català, que això pot ser que sigui algun problema, no?, també, però n'hi ha en castellà i en anglès, hi ha bastantes coses. Llavors, bueno, cadascú es coneix el seu alumnat. I què pot servir? Perdoneu, està anant una mica lenta la connexió, però bueno, també... En principi, aquí al mapa sortien coses i pots remenar una mica i per tractar els temes que siguin. Vale, ara. Més coses. Un altre dels temes que m'agradaria
tractar és el de demografia i societat, i en aquest cas, a part de les bases de dades massives, no, de les enquestes de l'INE, de l'IDESCAT, etc., m'agradaria treballar en anàlisi de xarxes socials amb alguns d'aquests programes, però encara no els he pogut investigar gaire. No? Com us deia abans, és important sentir-s'hi còmode i jo encara no sóc a aquest punt, per tant, avui no us en parlaré. Però també hi ha doncs, altres mapes, mapes sonors de la ciutat de Barcelona o coses així. En música i literatura doncs, tenim bases de dades com música de poetes, que és fantàstica. Hi ha moltíssimes rutes literàries fetes i mapes de grups de música, per exemple. I per història, doncs, aquí teniu alguns recursos. També per art, molts dels museus de Catalunya tenen base de dades d'obres d'arts i recursos digitals que us poden servir. Llavors, dit això, estic segura que algunes d'aquestes coses ja les feu a classe, que tampoc us estic descobrint moltíssimes coses. Llavors, m'agradaria saber que si feu servir, quines eines feu servir o quines creieu que podríeu fer servir. Algun voluntari? Jo, o és que no em feu servir ningú? Ara que deies això dels museus, jo faig servir bastant els portals dels museus. Per exemple, l'APNAC, que té itineraris ja programats d'època, per exemple, el modernisme o romànic, i que té unes fitxes ja fetes amb unes propostes de diferents pintors o escultors, i realment m'ha anat molt bé. Després, una cosa tan simple com el Google Earth, d'anar als llocs, no? De situar-te amb el minutet aquell famós. Això també. Vull dir, passejar amb el minutet, també. Sí. Algú més? Joana, amb el grup de B2 vam fer Jardí vora el mar de la Mercè Rodoreda i per això també m'interessava perquè, clar, he fet el clàssic de mirar les rutes literàries de la Rodoreda i li he posat especial atenció a Romanyà de la Selva perquè Jardí vora el mar dona molta importància a tot el que és la natura, etc. Però, clar, m'agradaria poder explotar una miqueta més. Després, un altre llibre que vaig fer llegir a el grup de B1, amb una d'aquestes lectures de veus, que és el del Club de la Patan, que em sembla si recordo bé, i abans vam aprofitar per fer el triangle de linear. Però, clar, faig jo clàssic, eh? Bueno, però també està triangle de linear, que parli, no sé què... Clar, m'agradaria anar una mica més enllà. Alguna cosa més, merci. Nosaltres, més que jo, els meus estudiants, que després de cada excursió amb el Google Earth i els mapes interactius, fan les rutes de tot el que hem visitat. I també és una activitat molt maca perquè així són ells els que treballen. Sí, a més Google Earth va bé perquè et deixa veure moltes coses, no? I és molt entretingut. Et sent realment que estàs immers en el context que sigui. Jo no ho he fet servir a classe, però us dic per si us interessa, perquè la web està molt ben feta i ho vam presentar en un congrés a Roma, parlant al Museu d'Indumentària, el Museu Tèxtil, em sembla que es diu, no me'n recordo exactament, però va guanyar no sé quants premis i tot això, però està molt, molt, molt ben feta la web. Hi ha totes les descripcions dels vestits, de quan són, de quan eren, i totes les explicacions. Hi ha molt de llenguatge justament del tècnic de roba i de totes aquestes coses. Ja dic, jo ho vaig fer servir per una altra cosa, eh? Però com que està molt bé, us ho dic. Simplement. Es pot utilitzar, potser. Doncs mil gràcies, m'ho he apuntat i després exploraré, que segur que ens serveix. Molt bé. Val, doncs, dit això, hi ha algú escrit al xat? Ah, ens han compartit. També és una bona opció aquesta pàgina. Merci, després la miro.
Val, doncs us presento ja la primera plataforma, eina que farem servir, que precisament anava una mica en el que comentàveu de les rutes literàries i això. És una eina que es diu Easy Travel i el que té són tant rutes de diferents llocs com també visites a museus. A part d'estar escrit, és audioguia. Llavors, si entres, per exemple, aquesta, que és de la Seu Vella, però hi ha moltes coses per explorar també. Val? Aquí tens les diferents parades i hi ha l'àudio, es poden afegir imatges i també el text pot ser més o menys llarg. Val? I a part d'haver-hi les rutes, hi ha també els museus. De museus no n'he trobat cap en català que m'hagi superconvençut. I llavors aquí el que pots mirar és els diferents quadres o les diferents peces del museu, no?, que també estan explicades, el que passa que no tens el mapa com teníem a la situació anterior. Llavors, a part de consultar-les, és una eina que és superfàcil de fer servir i que m'agradaria que exploréssiu una miqueta. Llavors, el que us demanaré ara us posaré per grups i, us vull proposar... Bàsicament el que vull és que investigueu una mica l'eina. Val? Llavors, us he posat una activitat perquè tingueu un objectiu clar i no aneu fent voltes per la pàgina web. Però us proposo que creeu una entrada individual al mapa i el que podeu fer és o situar la vostra universitat o situar on sou vosaltres ara mateix, presentar-vos breument i llavors, si algú vol afegir una fotografia o un àudio, jo us deixo. No és obligatori perquè tampoc cal que hi dediquem. Vull dir, com us deia, el que m'interessa és que veieu com funciona. Llavors, aquesta és la pàgina web que us l'envio pel xat i he creat un compte compartit per les jornades d'avui perquè hi pugueu accedir tots. A veure, ara em passa això que no trobo el xat. Ah, vale, perquè l'he baixat aquí. Perdó. Vale. Llavors, l'usuari és aquest, vale, i la contrasenya, molt segura, xarxa Llull 2021. Us ho deixo tot al xat. Vale. Llavors, us ensenyo com crear... De veritat que és molt intuïtiu i és bastant fàcil de fer servir. Jo l'he fet servir aquest any i no he tingut cap problema. Llavors, si entreu, veureu que aquí he creat un tour que es diu Xarxa Llull, doncs si cliqueu a dintre, val, us apareixerà un mapa i ja està, perquè no hi ha res més. Llavors, si busqueu, per exemple, jo ara sóc a Granollers, el que us pot passar és que quan ho obriu, en comptes de Google Maps us surti altres opcions i no us trobi el lloc. Però si ho canvieu a Google des d'aquí, us sortirà, funcionarà com Google Maps normal. A veure. I ara, òbviament, no funciona. Perdó, les coses del directe. Us prometo que jo ho vaig provar i funcionava tot bé. Vale. Llavors, aquí surt Granollers. Doncs afegeixo la primera parada al tour. Està en anglès, ho podeu canviar al castellà, em sembla. Català no hi era, per això no ho vaig posar. Llavors, el nom de l'atracció turística, i posaré el meu nom, podeu posar el que vulgueu, però com que us heu de presentar vosaltres, doncs podeu posar-hi el vostre nom. Vale. I llavors aquí a l'esquerra, hauria de sortir la parada. Ah, perdó, que ho tinc mal posat. Val? Apareix la meva parada com a la primera parada. Si cliqueu, perquè també es queda aquí registrada el mapa, aquí al llapis podeu editar. Val? I llavors aquí a la descripció us presenteu. Doncs em dic, o podeu posar el que vulgueu, eh? Anna Tudela. I soc de Granollers. I ho guardeu. Si tinguéssiu algun àudio, algun arxiu d'àudio, podeu pujar-lo des d'aquí. Aquí on posa el Choose File. Podeu, a més, traduir-ho a diverses llengües.
si cliqueu aquí, no? Llavors podeu traduir el mateix text. Si voleu fer, per exemple, jo què sé, una entrada de Barcelona en alemany, que em surt l'Eva aquí la primera, i en català. Doncs això us ho deixa fer. Llavors, si torneu al tour, heu de clicar guardar, perdó. Us sortirà ja la parada i en principi ara no es veu, però si cliqueu a dintre val surt la informació. Podeu afegir vídeo i altres coses i si voleu afegir una imatge, aneu aquí a Images i la pugeu. Sí? I llavors ja es guarda. M'he explicat una mica bé? Sí? Val, doncs us ve de gust provar-ho. El que pot ser és que aquesta aplicació, un dels problemes que té és que com a mínim no s'ha pogut trobar com fer un compte que sigui col·laboratiu. Llavors, pot ser que us doni algun problema a l'hora de guardar. Crec que no, perquè ja us he dit que jo l'he fet servir a classe i els meus alumnes hi treballaven i ens va funcionar bé. Però si us passa alguna cosa, és perquè serem bastanta gent treballant des d'aquí i no sé si s'estressarà. Val, llavors, tot i que l'exercici és com individual, diguéssim, us poso en grups petits perquè us pugueu ajudar entre vosaltres i així jo aniré fent voltes a veure si us puc ajudar. Val. Teniu alguna pregunta abans que us enviï? Una qüestió. Quan tu crees el tour, després per donar-los als alumnes, o sigui, tu els crees un usuari i una contrasenya que després ells gasten i veuen i fan el tour, no? Sí. Jo he d'admetre que a mi lo de compartir les coses que han fet els alumnes així normalment no les comparteixo. Llavors el vaig deixar tancat i podien accedir amb l'usuari. Però si no, i també és veritat que no vaig afegir els àudios i no em deixava compartir. Si no, sí que hi ha l'opció de crear de compartir l'enllaç a la ruta. Això, també pots compartir simplement l'enllaç i que ells puguen veure-ho, però sense afegir-ne res, no? Sí, de fet, espereu que... Hola, ben tornats tots. Us comparteixo la pantalla. Un moment. L'Anna m'estava preguntant que després per compartir l'enllaç als alumnes com es pot fer. I un cop crees l'enllaç, crees el tour i tot, pots compartir l'enllaç. I, de fet, pots triar si el vols compartir amb tothom, només amb la gent que té la contrasenya o si vols que sigui privat. Bé, llavors, això és una opció. Com ha anat? Un dels problemes amb què ens hem trobat ha sigut que de vegades els vostres noms desapareixien. Ja us he comentat, em sembla que us ho he dit a tots els grups, sento estar-me repetint, que com que els comptes tampoc estan pensats perquè hi treballi molta gent alhora, de vegades a l'hora d'actualitzar o quan guardem la informació, pot ser que desaparegui. Que per això jo demanava als alumnes o donava el compte esglaonadament als estudiants. De totes maneres, si en alguns dels noms que han desaparegut acaben aquí, bueno, si aneu al dashboard, a la part de les atraccions turistes. Ah, mira, de fet, l'Eva, que també havia desaparegut, val. Si cliqueu al damunt, anireu a la informació que heu creat, val? I si mireu aquí, veureu que a utilitzat a tours surt un 0. Si cliqueu aquesta opció, aquí us permet afegir la parada que havíeu creat al nostre tour, que és el de la xarxa Llull. Val? I si l'afegiu, ara ja sí que l'Eva sortirà dos cops al mapa. Val? Que d'aquesta manera també podeu tenir informació que estigui o no estigui al mapa. Val? Veieu ara qui surt. L'Eva una altra vegada. Sí? Anna, perdona, com has arribat fins aquí, al principi de tot? El dashboard? Sí. Vale. Uh-huh. Aquí teniu, bueno, museus que no en tenim cap de creat, no? El tour que havia creat jo, el de la xarxa Llull, i aquí hi ha totes les atraccions turístiques, que són com les parades. Això és el que heu fet vosaltres, no? Situar-vos al mapa i escriure una informació, que són les atraccions turístiques. Vosaltres sou les atraccions turístiques.
Llavors, aquí surten totes i si cliqueu, és que no sé quines... Bueno, si cliqueu a una, val? Llavors podeu entrar a la de la Isabel, bueno, teniu les propietats, la localització, etc, etc, i l'opció aquesta de Justin Tours. Com veieu, en el cas de la Isabel, perdó, Isabel, surt, o aquesta parada, atracció turística, surt que està utilitzada a un tour, el de la xarxa Llull, que és el que havíem creat nosaltres. Val? Si en tinguéssim més, podríem posar aquesta parada a tots els mapes que tinguéssim, o la podem treure i mantenir la informació sense que aparegui el mapa. Perfecte. I també es pot compartir a través d'un QR perquè poden accedir-hi? No sé si el programa et fa el QR automàticament, sinó des de pàgines que creen QRs, copies l'enllaç de compartir el mapa. No. És perquè abans, en l'estat anterior, sí que posava QR o alguna cosa així en la barra de dalt. Vale, això t'ho hauria d'investigar. Jo no sé si algú més ho ha vist, si no ho podem investigar. Sí que es pot amb QR. Jo ho havia vist en una activitat que havia fet en espanyol. Sembla que l'any passat. I sí que surt un QR. Vale, sí, perfecte. Doncs merci, no m'hi havia fixat. Bueno. Si l'imprimissis i suposa que això ja li ho dones als alumnes i també pots donar-los diversos i anar jugant un poc amb això. Exacte. Ai, espera. Chat. Val. Ui, he deixat de compartir sense voler. Això ha quedat més o menys clar. He vist que us n'heu sortit superbé, o sigui que, com veieu, és molt fàcil de fer servir i els alumnes, en general, no tenen problemes. I es poden fer coses xules, eh? Sí, ja us dic, jo l'he fet servir a no sé quin grup li he explicat, perdó si em repeteixo, sóc com una àvia ja. Però vam fer una ruta sobre menjars típics dels països catalans a la classe de llengua catalana. I llavors els demanava que posessin o la història del plat o llocs... També vam buscar recomanacions de restaurants on fessin molt bé algun plat. Amb algunes coses vam trobar, altres no. Podíem afegir la recepta, imatges, etc. La versió vegetariana, perquè teníem un parell d'alumnes que ho eren, així que, bueno, està guai. I els va agradar. Llavors, amb això passo ja a la següent... a l'altra activitat que us portava. Espereu que torno a compartir pantalla. Vale. Bueno. I llavors m'ha agradat molt que quan hem parlat de quines eines feu servir, la Dolors hagi parlat de la pàgina web del MNAC i del romànic, perquè la propera activitat que us he portat és precisament sobre el romànic. Fa un mes, em sembla, que van compartir unes maquetes fantàstiques de les esglésies del romànic de Catalunya. Val, després us compartiré l'enllaç perquè les podeu veure. Però, bueno, jo us he afegit recursos extras que hi ha a la web del MNAC, com us deia la Dolors, va superbé, i altres coses que estan relacionades amb el romànic. Abans, però, em sap greu perquè us marejaré una mica avui amb les aplicacions tecnològiques. Us volia compartir no sé si coneixeu el Nearpod, que és com una d'aquestes aplicacions per fer les classes sincròniques en línia, per fer activitats interactives i això. Llavors vaig pensar que, com que a mi m'ha anat bastant bé aquest any, que era un bon moment, una bona excusa per ensenyar-vos-la, us comparteixo l'enllaç. Si cliqueu, podreu accedir a la presentació i deixo de compartir. Com que veureu les... Bueno, és igual. No deixo de compartir i ja està. Em podeu avisar si funciona o no i aquestes coses.
Obriu aquí. Anna, diu welcome to your lesson. Ah, vale. Vale, pues deixo de compartir perquè ho pugueu veure, perdoneu. S'ho comparteix ara? O no? O segueix sense funcionar? Segueix sense funcionar? Bé, bueno, doncs les coses del directe. No sé què estic fent malament. No, però abans el que compartia sí que es veia, el que no ens deixes entrar en la cosa aquesta que ens has enviat. Sí, et demana el welcome, exacte, el name i... Ah. He posat el nom i soc dins. Ara m'ha sortit la primera pregunta. Vale. I ara... Podem posar qualsevol nom, el nostre. No, podeu posar qualsevol nom perquè m'és igual. Ok. Passa que va com una mica lent. Bueno, és igual, si no, us havia creat només un... Ai, què he fet ara? Perdó. Us havia creat... Joana sí que he entrat, ara ficant el nom. Vale. És només un test sobre el romànic una mica per canviar el ritme de la classe, però si no, tampoc passa res. Si voleu us ho comparteixo, si no heu pogut entrar, podeu contestar pel xat. No, ara sí que m'entra. Jo crec que sí que es pot entrar, eh? Posem qualsevol nom. Simon, no pots? Sí, sí, no sé cap problema. Aquesta vegada sí, sóc poc tecnològic, però aquesta vegada sí que he pogut entrar, no et preocupes. Progressa adequadament. Va, doncs som-hi. Les primeres són algunes preguntes. Ah, mira, ja us tinc a tots aquí. Sobre el romànic, tipus test. Val? Quan es va consagrar l'església de Sant Climent de Taüll? I teniu quatre opcions. Us ho podeu inventar de veritat, que no passa res, que no és un examen, que no... I un cop hem contestat, què hem de fer? Perquè diu gota. No, perquè estava esperant que compartís més gent. Però és igual. Bé, l'hem encertat a mitges, aquesta? Que bé, eh? Ho hem fet perfecte. Bé, no passa res, però també... No estàvem preparats, no us havia avisat que hi havia examen. Val, es va consagrar el 10 de desembre del 1123. Això. Següent pregunta. Quants pisos té el campanar? Ai, soc una mica mala persona perquè en comptes de posar doncs, la foto del campanar us he posat només la del Pantocràtor. Amb l'ajuda de Déu contestarem correctament, no? Ah, sí, que surt aquí. Ara, és que no em sortia la imatge, però ara sí, aquí dalt. Okay. Tampoc ajuda, però... Ja, aquí... He d'admetre que ho vaig fer-ho expressament, perquè vaig pensar que si no era massa fàcil. Va, bueno. Té 7 pisos. Val. La següent. Aquesta sí que... On es troba... La Majestas Domini, o sigui, el Pantocràtor, de Sant Climent de Taüll. Aquesta s'ha de saber, eh? Bueno, no podien ser totes superdifícils, saps? Vull dir... Espero que sí! A veure que no se sap qui contesta què. Exacte, no, espero que sí! Abans el Pantocràtor m'ha ajudat, eh? Abans encertat, a veure aquesta... Bueno, anem millorant, de mica en mica. I ara què, Anna? Sí, que m'ha ajudat. Molt bé. Val. Com van ser arrencades les pintures murals? Hi ha tres opcions. Quina creieu que és la correcta? Jo m'hauré d'apuntar al teu curs, perquè... El quin?
El que facis d'això, perquè... Bueno, seràs benvinguda. Pensa que jo vaig haver de llegir molt, saps? Per poder fer aquestes preguntes, així que... No passa res, no ho shame. Això, Anna, ho vas presentar a una classe de català. No, no, això és el primer cop que ho faig amb vosaltres. Ah, d'acord. Les primeres víctimes. Veus? De mica en mica anem millorant. A veure si en algun moment arribem al 100%. Vale. Em sap greu perquè no m'atreveixo a parlar en italià amb tants lectors d'Itàlia aquí. Però bueno, la tècnica va ser aquesta, de l'estrappo, en què se separava, no, la pintura del mur. Vale. I com es van transportar les pintures un cop arrencades? Bueno, jo us aviso que no va ser amb avió, eh? Era l'única cosa que sabia. Jo, ho sento, Isabel. Bueno, ara tens un 50%. Però... Què fas, Àngels? Anava a dir que espero que fins a Barcelona no. No, no, fins a Barcelona no. Si no... Val, va ser amb mula el primer tros de trajecte i després ja es va portar en tren des de la Pobla. Ah, bueno, crec que ho explica la diapositiva de després. I ja l'última, aquesta. Quants temples formen part del conjunt romànic de la Vall d'Avui? Perdoneu, que us he agafat molt desprevinguts amb això de les preguntes. Però això és com un cajut, no, Anna? Sí. Sí, el que passa que et permet incorporar també com les diapositives d'explicació. Clar, això està guai. Mm-hmm. I també et deixa, o sigui, pots fer, igual que el Kahoot, no? Fer-la servir perquè els alumnes de forma síncrona puguin anar fent les activitats. Mm-hmm. I hi ha activitats de buits, hi ha el memory també, i, mm-hmm, i si no, ho pots fer servir així a classe. Mm-hmm. Ai, espera que no us ho comparteixo. Són 9. Ui, molt malament. Bueno, però en algunes preguntes ho hem fet molt bé i jo em quedo amb això. I... Espera que... Ja no me'n recordo. Bueno, i perdona, hi ha un 35,7 que no contesta, eh? Sí. Bueno, no passa res. Ai, que no sé què faig. Us he mentit. No, queda una... pregunta. Uh-huh. Quan es va descobrir oficialment Sant Climent de Taüll? No sé si m'he equivocat amb aquesta pregunta. Home, però fas unes preguntes, no? 1907, 8 o 9? No, exacte. A veure, havies d'haver posat el 1714, per exemple, o alguna cosa així. Adivina. Ai, perdó, queden dues preguntes. Amb l'última pregunta ho he fet això, Isabel, perdó. Ja m'ho apunto i ja milloraré per la propera vegada. És que hem de pensar quan s'utilitzaven les mules. És això. Això ajuda moltíssim. És la diferència d'aquells 3 anys, no? No era el mateix. Exacte. Exacte. Quina versió de mules utilitzaven? Ho heu fet molt malament, eh? Ho sé. Ja. Ah, no he pogut contestar. El 1907. Val, i ja l'última. És quan va ser declarat Patrimoni de la Humanitat. Mhm. El 2022. Va, jo he de dir que això em va sorprendre bastant, perquè és com, va ser bastant més recent del que m'esperava. Ui, doncs aleshores he contestat malament, segur. No la pots canviar? Sí! No, igual. Canviem. És igual. Què passa, Eva? Va ser l'any 2000. Jo em pensava que havia estat abans, també. Totalment. Mm-hmm. Val, llavors, podeu no tancar això i després ho recuperem? Un moment. Val? I ara el que faré és us tornaré a dividir en grups i us passaré l'enllaç de la...
del model 3D de Sant Climent de Taüll, val? Perquè el pugueu remenar una mica. I llavors també us havia... L'activitat era que us fixéssiu en algunes de les característiques del romànic, val? Però igual que abans, el que m'interessa realment és que navegueu per la maqueta. Val? Si voleu apuntar coses del romànic bé, i si no, tampoc passa res. Us funciona tots l'enllaç que us he passat pel xat? Suposo que sí. Val. Doncs us torno a posar en grups i us deixo uns 5-10 minuts perquè feu d'investigadors. De fet, l'última activitat que us havia preparat és que us havia portat una pàgina web que hi ha sobre humanitats digitals en català i us volia demanar que en grups us la miréssiu una mica i penséssiu com la podíeu aplicar a classe. Òbviament, anem curt de temps i llavors, com que és el que estàveu parlant vosaltres, després us passo la pàgina web per si us ho voleu seguir mirant. Hola! Sí, passa-la pel xat i ens la guardem el que siga. Quin falta? Ah, ja hi sou tots. Estàvem parlant amb un dels grups que com podríem aplicar això a l'aula. I, de fet, l'última activitat que us havia preparat és una pàgina sobre humanitat de l'Associació d'Humanitats Digitals Catalanes, en què hi ha un recull de recursos d'humanitats digitals en català. I us volia demanar que en grups us ho miréssiu i penséssiu com ho podíeu aportar a classe. Com que queden 15 minuts, jo us ho passo, si voleu fer multitasking d'aquests de professor, de mentre anem parlant us ho podeu mirar, però si no també m'interessava més poder parlar de les coses que hem vist, com creieu que les podeu aplicar a classe, si creieu que us pot servir o no. Ja, a la pàgina web aquesta hi ha moltes coses i molt interessants. Hi havia, per exemple, videojocs per tractar la història, no sé, documents històrics digitalitzats. I hi ha també algunes propostes didàctiques que poden ser interessants per tractar amb els estudiants, tot i que, clar, sempre hem de tenir en compte, no?, que s'adequin al nivell i a les necessitats dels estudiants. Perquè, clar, si està només en català i tenim nivells A1, A2, doncs, bueno, clar, hi ha vegades que algunes coses es poden fer i d'altres no. Això de les... Ai, perdó, Eva. No, perdona. No, digues, és més interessant sentir, que ja m'ho he sentit molt a mi. No, volia preguntar-te, de tota manera tu treballes principalment amb estudiants que parlen espanyol, no? Vull dir, per tant, no és tan difícil per ells entendre el català, encara que fos un nivell A1, A2, hi ha moltes coses que poden entendre, no? Sí, per mi no és un problema, però vull dir, jo soc conscient que és un problema perquè a la Xina sí que m'ho trobava. I a la Xina, en el moment en què sortia una paraula en català, se m'estressaven els alumnes. Clar, a Madrid em passa al revés, que moltes vegades em diuen, ja, però és que ens has portat el poema traduït. I, clar, sí que em va fantàstic per poder fer, doncs, bilingüe o portar-los la cançó en català, no?, i que ells puguin mirar què entenen i què no, i llavors tractar-ho a classe. Però, clar, cadascú es coneix les seves circumstàncies. I ja sé que... Sí, l'Arnau, a Roma, que va estar fent les pràctiques, va fer una classe de català en el grup d'espanyol, així. I va dir, jo parlo català i faig la classe i ja està. I em va agradar la reacció de la professora, la professora d'espanyol, que al final de la classe va dir, ai, diu, no, ho he entès tot, però he acabat cansadíssima. Però ho havia entès, estava... Bueno, perdoneu l'incís, això. Bé. Jo... Vam fer classes a xinesos o a espanyols, clarament. No és el mateix. Però, bueno, està bé, cadascú té el seu, les coses bones i les dificultats. Us volia preguntar que, per exemple, això de les maquetes, si ho portaríeu a classe i com ho podríeu aplicar. A mi m'ha anat molt bé saber-ho perquè jo a la Sorbona faré una assignatura en francès, això sí, sobre civilització medieval catalana. Llavors,
trobo que, o sigui, voldré dedicar una part, de fet, a l'art i l'arquitectura romànica i gòtica. M'estic preparant i suposo que utilitzaré això per, potser ja, diguem-ne, perquè vegin i pugui tenir una immersió en l'art d'aquest tipus. Sí que és veritat que en una classe de cultura, dir, estava pensant més en, en aquesta assignatura en concret que faré jo. Ah, però sí, moltes gràcies per descobrir-me. No, no, que cadascú es pensa en el que fa ell, no? En els recursos extras, bueno, hi ha mil coses del romànic, però durant la pandèmia, des de TV3 o el Canal 33, alguna d'aquestes, van fer una ruta pel MNAC, llavors, per veure el Pantocràtor, etc. Estava molt bé, entre d'altres coses, ho dic perquè ens havíem centrat en això. També a la pàgina del MNAC hi ha mil recursos, hi ha, per exemple, un vídeo de quan van extreure les pintures de la paret, i coses així que poden complementar això de les maquetes. Teniu alguna idea més? Jo encara no sé com ho faré, però sí que volia unir el meu punt fort, que és la creativitat, que és la competència que estem treballant ara o que voldria treballar en els propers semestres, amb les visites als museus. És a dir, que el que jo intentaré és que ells mateixos, primer visitarem el museu, després que ells facin una obra senzilla i després que fem una visita guiada a un museu que sigui nostre, on exposarem les nostres pròpies pintures. Com sortirà, si ho faré, si no, i ja ho veurem. Però és la idea a partir d'una excursió que farem i volia pues, o les seves obres o les seves fotografies o muntar d'alguna manera l'exposició. Sortirà molt bé i ens podràs convidar. Jo de vegades no, l'art també el faig servir amb les emocions de què us fa sentir i coses d'aquestes, no sé. Alguna idea més? Bé, bueno, em sap greu perquè no volia parlar jo tota l'estona. Però una altra opció també seria, no de, i em sap greu pel grup amb qui ja ho hem comentat, a fer servir això d'excusa per parlar sobre per què les obres són a Barcelona i si haurien de ser a Barcelona i comparar-ho amb altres situacions del món, que de vegades a la classe de cultura també està bé connectar amb experiències pròpies i crear debat de situacions complexes que passen a tot arreu a partir de l'experiència catalana. Abans a la break room on ens hem quedat l'Anna i jo soles, no, també dèiem que independentment que et plantegis una assignatura d'humanitats digitals, qualsevol d'aquestes eines serveix per fer la classe molt més atractiva i molt més fàcil i per encuriosir-los a buscar-ho, no? Tu els obres una porta, imagina't que ara els ensenyes taüll i després dius, bueno, mireu vosaltres mateixos, no? I van entrant cap a dins i van veient més coses i les pot relacionar amb coses del seu país. Vull dir que jo crec que dona molt de sí, sobretot mentre estiguem en digital. Després també, però mentre estiguem en aquest mode virtual, poden ells mateixos descobrir altres coses, no? Arran d'aquestes pàgines web que tu els mostres, no? I això és impossible d'explicar. A mi, si ho veuen, no? És brutal. No sé, bueno, ho hem comentat així totes dues, així, mano a mano, Sí. A mi m'agrada molt, Anna, això que dèieu de connectar-ho també amb qüestions socials actuals, no? Per exemple, al Regne Unit i ara hi ha molt, molt debat sobre el rol dels museus en el colonialisme, no? I totes les obres d'art que hi ha al Museu Britànic, que són de Grècia, que són d'Àfrica, i això els estudiants, quan veuen que tenen una connexió amb coses que passen ara al seu voltant, al seu país, s'hi enganxen ràpidament, no? I hem treballat una mica això a classe i ha anat superbé, no? Perquè busquen notícies, no? Ara actuals, sobre què està passant, no? Molts governs, això, de països africans que estan reclamant les obres d'art, no? Hi ha tot un debat sociopolític molt, molt interessant. Vull dir que l'art, a part de l'estètica, no? Tot el vessant polític, a mi em sembla molt, molt interessant, no? I això ve d'això que dèieu de per què les obres estan a Barcelona, no? I no a un lloc més a prop d'on van sortir.
Sí, que els alumnes sempre tenen coses superinteressants a dir de tots aquests temes. Àngels, anaves a dir alguna cosa? No, jo estava trastejant l'última pàgina que ens has... No li acabo de veure. No sé si... O sigui, per exemple, per fer un treball és genial perquè hi ha molta bibliografia. Bé, vale, us comparteixo. És aquesta, no? Sí. Va, llavors... Sí, així és una mica... Sí, sí. Són alguns dels projectes amb humanitats digitals. Llavors, el que us volia demanar, o la meva intenció, era que entréssiu a les diferents webs. Bé, bueno, hi ha un resum dels projectes perquè poguéssiu pensar en què us podia ser útil per la classe o què no. No des de... No sé. Arxius de folklore. Aquest és el que ara estava... Aquest és el que s'ha entrat. Sí. Sí, però els altres eren molt de bibliografia, vull dir, genial per si vols fer un treball o... Aquest, per exemple, de les rúbriques de Bruniquer, està en la rúbrica... És un... Els documents estan digitalitzats i els pots consultar, no? I llavors hi havia també, que estava bastant bé, una proposta didàctica. El que passa que, clar, això hauria de ser per algú que té bastant nivell de català, que es demanaven que fessin una cerca a la rúbrica, als arxius, no?, per analitzar com havia canviat la ciutat al llarg de tot el període que tenen digitalitzat. I els proposaven centrar-se en alguns temes específics, com havien canviat les muralles o amb alguns aspectes de societat. Què més hi havia? Bueno, això és del... Perdó, no us he ensenyat, però de la caixa tenen algunes coses digitalitzades i com que estàvem parlant del romànic, tenen això sobre les pintures de l'apocalipsi i una mica la iconografia, no?, de les tres parts. Que si cliques aquí, llavors pots veure els diferents elements... I si cliques a l'element, el veus en gran. No, espera, que hi havia un... Aquí. Si vas a veure'l, vale, et surt llavors així que la pots buscar amb la llanterna. Que això també, bueno, per crear allò que estàvem dient de la curiositat dels alumnes i fer que investiguin i que remenin i tot això, pues, és una opció. I hi ha una mica l'explicació de la iconografia. Llavors, no m'ho vaig mirar totes les eines, perquè n'hi havia moltes, però n'hi havia una altra, com us he dit abans, sobre jocs d'ordinador per treballar la història, no? I que es podien consultar també, bueno, traduccions del català medieval que potser no... Bueno, si fas una cosa molt específica, potser sí. Mira, era aquest, el dels jocs. El dels videojocs i la història. Bueno, play games. I em sembla que hi havia l'opció de... Bueno, ara no em funcionarà res, no? Com passen aquestes coses aquí. Vale. De diferents ciutats, no? Doncs de mirar Barcelona i tens l'opció de jugar als jocs. Vaig estar mirant si era fàcil que em poguessin fer un ells, el que passa, i hi ha eines per aquí que t'expliquen com fer un videojoc i tal, però no he tingut temps de provar com funcionen i no sé la quantitat de feina que pot arribar a ser això. Per demanar-los, jo que sé, com a projecte final del semestre o el que sigui. És que hi ha moltíssimes coses. De pues, corpus digital, literari digital, hi havia moltes no rutes literàries que ja estan fetes, no sé on, però ara no us ho sabré trobar, però que hi ha moltíssims recursos que ja estan disponibles i que els podem fer servir i que el que hem de mirar és intentar no perdre'ns en la immensitat de totes les coses que hi ha. I, bueno, no sé, teniu alguna pregunta? Jo només us volia donar un tastet de les humanitats digitals, algunes idees
de coses que jo crec que faré servir el semestre vinent i animar-vos a que seguiu explorant, que si trobeu alguna cosa m'aviseu. Compartiré el PowerPoint amb vosaltres perquè heu vist que hi havia enllaços i coses perquè ho pugueu consultar i pugueu seguir fent el xafarder. I us prometo que si descobreixo alguna cosa superguai, us avisaré. I moltíssimes gràcies per haver passat la tarda aquí amb mi.